Bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Soc en Pere, i aquestes són les notícies d'Higiene Televisió. Estem un altre cop amb vosaltres per tenir-vos informats del que ha passat, està passant i passarà en cada moment i en cada punt del nostre territori. Connectem amb el nostre corresponsal Sant Elies. Endavant, Sant Elies. On és? Que estem en directe? Bé, sembla que tenim uns problemes tècnics. Mentre intentem resoldre's, us informem de les novetats en la programació d'Higiene Televisió. La cadena comptarà amb un programa d'entreteniment, un concurs, i serà dirigit per la jove Santa Susana. D'aquí pocs dies, ella mateixa respondrà totes les preguntes que tingueu sobre aquesta nova aposta de la cadena. Com es dirà? Qui en seran els concursants? Quins tipus de proves hi haurà? No us espanti la joventut de Santa Susana. Potser us pot fer la sensació que no té tanta experiència com jo. Però ella ha treballat de petit al meu costat, com a becària, i està preparada per fer un concurs. Al capdavall, no tot han de ser programes informatius, seriosos i d'excel·lència. Deixem pas als joves, que no paren de treballar per seguir les nostres passes. Us en tindrem informats. Tornem-ho a provar. Endavant, Sant Elies? Bé. De moment, això és tot per avui. Ens podeu trobar a les 24 hores a higieniherrero.cat. Us mantindrem informats. On és? Aquí no es pot treballar. Aquí no es pot treballar. Com pots instal·lar? Hola? Sóc a casa.